Uns representants de la coalició de partits Ara Pacte Local, que adopta el nom de cada municipi allà on es presenta les eleccions municipals, ha visitat aquest dilluns el món empresarial que representa la patronal CECOT. Aquest és el primer acte públic d'una candidatura que vol agrupar l'univers postconvergent encapçalat pel Partit Demòcrata Europeu, el PDeCAT, amb propostes i projectes centrades en el món municipal. El nostre sac de votants o el nostre target públic de les eleccions doncs, forma part de tots aquells ciutadans que se sentien identificats en aquella governança doncs, no, de l'antiga convergència que estabilitzava Catalunya, d'aquell ordre del saber fer i del saber estar. Competim contra Junts? Bueno, potser sí que ens disputem un ampli sector d'aquest target, però al final seran el 28 de maig seran les urnes, s'han fet coses i s'han fet bé, però sempre que pensem que es poden fer més coses de les que es fan, i principalment creiem que s'ha de començar a treballar sèriament amb el tema de la seguretat i de la percepció d'inseguretat que té Terrassa, i el segon eix potser més important seria la mobilitat interna de Terrassa. La coalició vol que Ara Terrassa doni resposta als votants a l'entorn de l'extinta Convergència, que se senten orfes de representativitat, una força que per ara centra els seus esforços en el món municipal. Nosaltres, com a PDeCAT, volíem afrontar aquestes eleccions municipals més oberts que amb el propi PDeCAT. I ara estem aconseguint replegar aquest espai cap a propostes que ara en aquestes eleccions municipals són molt en clau local i per tant són propostes molt identificades amb projectes locals, en clau de municipi, de forces que obeeixen més a dinàmiques més nacionals que no pas els interessos d'un determinat municipi. Ara Terrassa forma part de 181 candidatures de pacte local, 25 de les quals en municipis grans de Catalunya, amb un total d'uns 2.500 candidats.